Bé, doncs comencem, si us sembla. Deveu estar cansadíssims. Ha estat una jornada molt, molt intensa i estem justament en la última taula. Aquesta última taula eh, el que pretendrem, a veure si ens en sortim, és fer una valoració de l'impacte de la llei. Ara hi ja hem vist molts aspectes, hem vist un, una gènesi, un marc jurídic, hem vist uns instruments, hem vist el control expost, que Déu-n'hi-do... O sigui, hem vist moltes coses, i ara ens queda la part més pràctica, que és la valoració. Com hem plantejat aquesta taula? Uh, a veure, està clar que aquesta, com us hem dit, és una llei que l'hem feta entre moltíssima gent, amb la col·laboració de molt de molt personal, des de diferents sectors, i amb moltíssims actors, i tothom hi ha treballat molt bé. Però la pràctica el que ens diu és que veurem ara els que realment reben l'impacte d'aquesta llei, si realment haurem encertat o no haurem encertat. Justament en aquesta taula hi hem volgut eh, posar els rols que ens semblen més importants a l'hora de poder valorar aquesta llei. Per un costat, el dels ajuntaments. I en aquest sentit hi ha les dues entitats eh, municipalistes, eh, aquí representades, eh, tant el Marc i Ferrer per l'Associació Catalana de Municipis, després els presentaré abans de començar la seva intervenció amb una miqueta més a fons, i el, en aquest cas el Nacho Soto, que és el de la Federació de Municipis de Catalunya. Ells han de donar aquesta visió dels ajuntaments des de la perspectiva no només institucional, sinó des de la perspectiva de l'aplicabilitat en la variació, diríem, d'ajuntaments que tenim a Catalunya, des dels molts petits fins als molt grans. En segon lloc, volem incorporar el rol, diríem, que aporten els empresaris. Per fer-ho, Uh, hem volgut portar a la taula en el Pere Casals, que està a la meva esquerra, el Pere Casals, que ell és el president de la Cambra de Comerç de Manresa i a més a més és empresari. Per tant, té dos rols, el que passa que és un tipus d'empresa que probablement no aplica tan directament a l'àmbit de, la, de la llei, però sí que com a mínim té contacte amb molts empresaris, a més a més Manresa és un, un, diríem, un territori amb una activitat diríem, molt, molt potent. Finalment, el tercer rol, diríem, ajuntaments, empresaris, i el tercer rol és el rol dels professionals. En aquest cas tenim la sort de comptar amb el Jordi Artiga, que és el que ens portarà la visió eh, dels col·legis professionals. Ell, ell és secretari de, del Col·legi d'Enginyers de, de Barcelona, però a més a més, a més a més també coneix l'àmbit municipal. Diríem que també apliquen a la seva feina la part tècnica, però sobretot ja hem tingut en l'altra taula que hem vist una miqueta tot el, quan hem parlat de les activitats també el rol d'un tècnic municipal, en aquest cas el Jordi ens hauria de almenys aprofundir en l'àmbit diríem dels professionals que justament hem acabat l'última taula que lligava aquest, justament aquest precepte, no? de dir, bueno, què passa amb tots els professionals que han d'aplicar tot això. No? Per tant, aquesta és l'altra la, visió que tindrem. O sigui, aquesta és la intenció, fer ja una cluenda des de la visió des de fora, per tant, a veure com viuen aquest impacte d'aquesta llei. Som conscients que és una llei que va entrar en vigor el, el, el 13 d'agost i que, per tant, encara té poc recorregut, vull dir, encara li falta molt recorregut i que encara hi ha determinats aspectes de la llei que requereixen tenir encara un període segurament més llarg, però tot i així podem començar a ensumar una miqueta, com a mínim, quins riscos o quins aspectes més positius podem trobar amb aquesta llei. Per tant, jo donaré la, la paraula primer, començarà el Marc Piferrer, perquè anem una mica justos a temps, eh, Marc, i, i ell va més just també encara. El Marc Piferrer és, el, és secretari del Consell de Governs Locals de Catalunya i secretari de l'Associació Catalana de Municipis i Comarques. Ell és enginyer industrial, aquí abunden els enginyers avui, a totes les taules, és enginyer industrial, i a més a més ha compaginat la seva vida professional tant en el sector privat, tecnològic com en el sector públic. Jo crec que ell podrà donar-nos també una visió abans que quan ell acabi, llavors presentarem en el, en el Nacho Soto. Molt bé, doncs gràcies. Consol, per passar les diapositives. S'hauria de canviar la... Jo en tot cas per anar, per anar començant i, i agraïm, doncs, el fet que ens, hagueu, que ens hagueu convidat. Jo intentaré, ens sembla que tenim 10 minutets, intentaré anar molt, molt ràpid. Eh, uh, sí que vull destacar, doncs, uh, a banda que compartim els objectius de la llei, eh, uh, intentaré explicar o diguéssim, donar visió sobre cinc punts que ens semblen importants de, del contingut de la llei. Uh, un és sobre, uh, previ entrar al contingut de la llei, què ha fet el món local durant aquests anys, perquè no, no arriba aquesta llei eh, i apareix en un desert, sinó que hi ha un conjunt de feina que està fent al el món local i que crec que hem de posar en valor. Eh, em deturaré un moment amb el règim expost, lligat eh, amb el que es parlava en l'última taula, eh, intentaré fer també alguna, alguna reflexió. Uh, sobre l'homogenització de la tramitació, també en vull parlar, sobre la suspensió temporal de serveis, que era Uh, alguna cosa que havíem demanat també les entitats uh, municipalis municipalistes i després també un àmbit que avui no se n'ha parlat i que en tot cas, si més no a nivell d'inventari, eh, uh, crec que ha de constar que és la simplificació de procediments de règim local que incorpora la llei. Això no està en l'àmbit econòmic, uh, el, el cantó esquerre de la taula no, no l'hi feia tan directament, però sí que dintre l'àmbit de la regulació dels ens locals i la relació amb la Generalitat on doncs sí, que, sí que ho toca la, la llei el primer, és, eh, i aquesta me la passo molt ràpid, és que assumim clarament tots els objectius que planteja, que planteja la llei de, de simplificació de procediments, com impulsar l'activitat econòmica, com millorar la coordinació i la col·laboració amb els, amb els ens locals. No? Us deia, jo crec que hem de posar en valor la feina que ha fet el món local durant, durant aquest any, durant aquests anys. No? Des de l'ACM vam fer una, un estudi de, en base a les liquidacions que havien passat als ajuntaments els tres darrers anys, eh, del 2013 cap endarrere, per tenir una visió de què havien fet els ajuntaments en un moment de crisi. No? I en l'àmbit econòmic, de la promoció econòmica, doncs, eh, hi, hi ha 212 milions d'euros en liquidació, que és el que ha invertit per entendre'ns el món local en l'àmbit de la promoció econòmica. Jo crec que això s'ha de posar en valor. Eh? És la feina que ha fet el món local en l'àmbit de la promoció econòmica i ho ha fet segurament perquè ha cregut que la promoció econòmica no deixa de ser una funció estratègica i social. Hi ha qui diu que la millor, eh, la millor política social eh, és tenir feina i és crear ocupació i és posar facilitats. No? Doncs jo crec que al món local això eh, s'ho ha cregut. En un moment en què els pressupostos municipals han baixat un 13%, eh, els àmbits de promoció econòmica han baixat la meitat d'aquest 13%, un 6,76%. No? Jo crec que això demostra eh, quines han estat les prioritats dels alcaldes i alcaldesses, regidors i regidores eh, d'aquest país, entenent que la, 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 la promoció econòmica, la, la, la creació d'ocupació era un àmbit estratègic en el, en el món local. No? Eh, creure en una administració flexible i, i emprenedora és que el com que el món local ha fet, eh? hem sigut els primers en equilibrar el, el dèficit. Hem sigut els primers en aplicar-nos les lleis òmnibus que va impulsar el, el, el govern de la Generalitat i hem cregut sempre amb la col·laboració entre, entre administracions, eh, interadministrativa, eh, entre administracions locals, però també amb l'administració de, la, de la Generalitat. Un aspecte que marca la, la llei, confiança legítima. Eh? Jo he posat aquestes dues imatges, no sé si algú identifica sobretot la primera, la primera és una estació de, de tren de Mataró eh? i aquí hi ha una tanca que medeix dos metres i mig, més o menys. Eh? No hi ha anat amb el metro, però si fa no fa, deu, deu medir això. Jo no sé si us hi heu fixat mai, segur que aquesta mateixa tanca hi és a molts municipis que tenen tren. I veieu com hi ha conciutadans que salten la tanca. Eh? Jo sempre faig la reflexió de que fa dos metres i mig, però si en fes quatre, segurament també hi hauria gent que s'entendria la tanca. No? I al costat, doncs hi ha una estació de tren, aquesta crec que recordo que és de Stuttgart, Alemanya, no? i no hi, ha, no hi ha cap absolutament límit que et permeti accedir en un, en un tren. Hi ha les, diguéssim, les màquines explanadores de bitllets al costat de la, del, del tren i ara hi ha una cultura a la qual la gent, diguéssim, sap que ha de comprar un bitllet per pujar a un tren segurament també hi ha una, una revisió expost que deu funcionar, però tot i així jo el que vull posar en valor és que eh, hi ha una cultura que és la que tenim, que és una cultura que és llatina eh, i, que, i que ens fa conviure doncs, amb aquestes dues imatges. Eh. Eh, amb una hi ha una tanca i a l'altra és absolutament obert accedint un, en, un, en un tren. No? Eh, això és una realitat i jo crec que entendre que una directiva europea que marca tot el marc europeu doncs té un àmbit escandinau germànic que aplica en una cultura una determinada cosa i una altra en la nostra cultura doncs no és exactament el mateix jo crec que no és exactament el mateix eh? en tot cas si més no eh, llenço, aquesta reflexió no? eh, en l'àmbit de, la, de la comunicació expost doncs la, la llei eh, ens posa doncs, reptes i jo crec que el món local està disposat a, jugar-los uh, i ara deixeu-me que faci la, una de freda i també una de calenta eh? Uh, hem tingut canvis culturals i organitzatius en el nostre país que fa uns anys ens haguessin explicat i no ens haguéssim cregut eh? i us poso tres exemples no? els controls de no? abans no passava res i ara tothom doncs, és molt conscient del risc que té doncs, uh, uh, l'alcohol i, i, conduir uh, la llei antitabac eh? o, o, o el control de la velocitat. No? Són aspectes que si ens ho expliquen fa uns anys, no? o posar-se el cinturó, no? Eh, posar-se el cinturó fa uns anys o portar el casc amb la moto, si ens ho diuen fa uns anys no ens ho haguéssim cregut, doncs, home, jo, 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 crec que hi ha canvis que podrem assumir, però segurament no els assumim d'un dia per l'altre. Eh? Jo crec que la reflexió la, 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 vull, portar, la vull portar aquí. No? Per, per dues coses. Una és perquè suposa un canvi eh, per l'administració. Eh? suposa un canvi per al món local, eh? suposa un canvi de cultura, suposa eh, creure's en aquesta confiança legítima que ens diu, que ens diu la llei, eh? suposa segur eh, haver de fer una bona inspecció que permeti generar eh, eh que es creu amb la confiança, per entendre'ns. Eh? Eh, però jo també vull posar una, una cosa sobre la taula. També afecta a un canvi a les empreses. I allà on sembla que el canvi seria més eh, ràpid, doncs no sempre tampoc és així. Jo només us poso un exemple. Eh, eh, des de l'ACM tenim una central de compres en el qual des d'allà de ja fa un temps eh, hem incorporat doncs, en les licitacions el, la declaració responsable. I la sorpresa és que la majoria d'empreses ens continuen presentant tota la documentació que presentàvem fins ara. No sé si és per por, perquè no s'ho acaben de creure, però eh, ens sorprèn, és a dir, les empreses que sembla que haurien de ser les primeres a creure i a utilitzar-ho, doncs eh, també hem de fer un canvi, eh? i si més no, jo poso sobre, sobre la taula el fet que aquest canvi l'han de, de poder fer. Un aspecte eh, que tracta la llei i que jo crec que eh, encara té recorregut, eh? és la, a tot l'àmbit de la homogenització en la tramitació. Eh? nosaltres valorem molt positivament eh, la, fi, la finestreta única empresarial, el fet de donar eh, un, un, un portal únic eh, a les empreses perquè es puguin relacionar amb l'administració independentment de, de quina és l'administració que, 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 que ha d'acabar de tramitar tot el procés. Eh? Però aquí us he posat un exemple. Això és un for de pa. Eh? Eh, per tenir una llicència de for de pa, en un municipi A i en un municipi B, que són exactament igual, que fins i tot poden arribar a tenir continuïtat. Les franqueses del Vallès i Granollers comparteixen un carrer, el Vendrell i Calafell comparteixen un carrer. Ens podem trobar que en un cantó del carrer demanem eh, A, B, C, D eh, per tenir aquella llicència i poder fer aquest, eh, aquest forn i en, el, eh, en el, la seda del davant doncs demanem B, D, E, F, G. Eh. Eh, jo crec que aquí ja segurament hi ha una col·lisió entre eh, l'autonomia local i la tramitació homogènia, però jo crec que el món local i la Generalitat en aquí tenen un recorregut que és, jo ho simplifico dient, eh, que el gremi del PA pugui tenir una llista de què et fa falta per tenir aquesta llicència. Eh? I per tant, independentment de quin municipi eh, tu vols posar el teu fort de PA, Uh, hauríem de ser capaços de poder uh, tenir, arribar a aquesta homogeneïtació d'allò que creiem que és bàsic, necessari i exigible uh, per a determinades uh, activitats. Uh, un àmbit a destacar uh, de la llei, que això sí que afecta molt directament el, el món local i que neix d'una demanda, en aquest cas, de la Federació i de l'Associació que vam fer en el Govern de la Generalitat i que ha resol, jo crec que no completament amb el que dèiem, però resol en part amb el que dèiem. Uh, des, del, des de les entitats municipalistes demanàvem en el, a la Generalitat que així com hi van haver-hi, crec recordar, cinc lleis òmnibus local, doncs feia falta la llei òmnibus uh, del món local. Per què? I ho dic d'una forma molt resumida. Perquè tot sovint hi ha hagut lleis en el Parlament que han imposat obligacions en els ens locals, en els quals es deia que si hi hauria dotació pressupostària eh, per aquella obligació que requella sobre l'ens local, de fet a l'Estatut hi ha ja marca que qualsevol nova competència haurà d'anar acompanyada de la seva corresponent eh, dotació econòmica, i el que ens hem trobat és que continuem tenint les competències però continuem sense tenir els diners. I aquí és on eh, crec que hi ha d'haver una reflexió de dir o hi ha les competències o hi ha els diners, o no hi ha ni les competències ni els diners. Però sí que en aquest sentit eh, arribem en un, en un, en un bucle de, de, de... I aquí, per exemple, eh, podem parlar doncs, eh, de les famoses gosseres municipals. Eh? Hem d'assumir el cost d'una gossera, eh, però la dotació econòmica eh, que, que ve compromès en la llei, doncs no hi és. Eh? i fins i tot deixeu-me posar en una cosa extrema que és tenim l'obligació de mantenir un gos però no tenim l'obligació de mantenir una família eh? O sigui, tenim una llei que diu que hem de uh, mantenir un gos però no, ningú, no hi ha cap llei que ens digui que hem de mantenir una família eh? lògicament no és el que fa molt local però uh, les, les lleis així ho diuen eh? Uh, per tant, el que demanem és que hi hagi finançament i que si no hi ha finançament hi hagi una, uh, una regulació en l'àmbit de les competències. El que preveu la llei és que en determinats ens locals que puguin acreditar eh, que no poden afrontar determinades competències puguin temporalment eh, aixecar-les. Insisteixo que segurament no era exactament el que demanàvem, que és un pas respecte al que demanàvem, però que crec que queda eh, recorregut per fer. I només eh, a nivell d'inventari, perquè crec que exaureixo el temps, hi ha hagut un conjunt de simplificació de procediments de règim local que, que incorporen la llei, que entenc que no han sigut tractats en la jornada, però que sí que jo crec que afecten en l'àmbit de la regulació dels ens locals i amb la Generalitat, com són doncs, l'alteració de termes municipals, el canvi de denominació d'un municipi, la regulació de les MEDs, dels consorcis, de les mancomunitats, etc. Teniu la presentació, hi ha ja la llista, teniu la llei, per tant no, no m'hi extenc. En tot cas, ho deixo aquí, Consol. Gràcies. Moltíssimes gràcies, Marc, i disculpeu que anem tan apretats de temps, però és el que ens toca fer. Ara parlarà el Juan Ignacio Soto Valle. Eh, ell és secretari general de la Federació de Municipis de Catalunya. Ha estat molt vinculat en el món local també a través de, de, de ser secretari d'administració local, ha estat a la Diputació de Girona, a l'Ajuntament de Badalona, etcètera. I a més a més, i això també és interessant destacar, que ha estat president del Col·legi de Secretaris Interventors i Tresorers de l'Administració Local. Jo crec que té moltes més altres coses, té unes facetes de professor i, diríem, de docent molt interessants, però en tot cas no m'extenc perquè el currículum el podeu trobar i li dono la paraula al Nacho. Endavant, Nacho. Bé, gràcies. Agrair a l'escola la, a la, la invitació a participar a la, a la Federació de Municipis de Catalunya en nom de d'aquesta entitat i, i del president de manera especial. Eh, jo voldria insistir en un aspecte que, que crec que és molt important, que és l'aspecte institucional. Eh, aquesta llei arriba, i tinc la memòria molt pròxima, eh, me n'oblido dels aspectes més negatius de la tramitació parlamentària i em quedo amb el que significa des del punt de vista institucional eh, aquesta llei. Després tindrem problemes en l'aplicació perquè hi ha eh, doncs, dificultats d'interpretació, problemes operatius, però eh, darrere d'aquesta llei hi ha un context, abans ho comentava en Marc, eh, que no ve d'ara. En realitat, eh, eh, la estratègia per a la competitivitat de la Unió Europea 2020 està marcant uns objectius. Quan aquests grans eh, cinc objectius de l'estratègia doncs reduir la, la, la pobresa eh, garantitzar l'ocupació al 75% de les persones de 20 a 64 anys aquests grans objectius doncs es basen en generar ocupació i això des del punt de vista d'objectiu angular de la Unió Europea s'ha doncs, de fer a través de la millora de la competitivitat i de la millora de la competitivitat de tots els àmbits territorials de la Unió Europea, no solament dels centres de talent que hi ha en el centre Europa, sinó a tot el conjunt de la Unió Europea. I això comporta modificacions, modificacions normatives, projectes polítics per eh, eh, introduir aquests canvis que ja venen des de fa uns quants anys, la directiva de serveis, la directiva Volkestein, doncs és un primer intent que sorgeix a causa o com a conseqüència del fracàs del Tractat de Lisboa. Jo amb, amb aquesta amb aquesta crida d'atenció el que us volia remarcar crec que és molt interessant és que eh, quan es parla de la modificació de les directives de contractació per afavorir l'accés de les pimes a la contractació pública perquè les pimes són les entitats que més generació ocupen de tot el conjunt de la Unió Europea. Quan es parla de la directiva de serveis, quan es parlen de les modificacions de les lleis de procediment per assegurar allò que ja forma part del dret europeu i del dret administratiu europeu, que és la bona administració estem davant d'un repte de modificació que és molt ambiciós, molt important. I més enllà de les dificultats, d'un canvi cultural, que això evidentment eh, hi són, per què? Perquè nosaltres estem acostumats a les nostres organitzacions locals a fer controls ex no els controls expost, doncs aquests canvis els haurem d'introduir. I eh, jo volia cridar l'atenció sobre el que hauria de ser un compromís perquè aquests grans objectius que posa la Comissió Europea sense, diguem-ne, trenar una bona aliança amb els poders regionals i els poders locals som gairebé 95.000 unitats de govern local a la Unió Europea, si no ho posem en marxa, doncs eh, hi haurà un problema i aquests objectius de generar ocupació, de competitivitat que hi són i que hi seran, doncs arribaran després. Això és el que ens ha passat amb la directiva de serveis. La finestreta única que és l'autopista, és l'AVE, l'AVE que hem de construir en el que és la interoperabilitat entre els, eh, les diferents administracions, això no és d'ara, no ho ha inventat aquesta llei de simplificació. Això ja ve de la directiva Volkestein i tots sabem que, malgrat el desig de eh, contribuir a un creixement del PIB de la Unió Europea del 1,2%, si aquesta directiva s'implantés, doncs la seva implantació ha, ha estat molt desigual i nosaltres, la, el conjunt de les administracions públiques a l'estat espanyol no ha estat a l'alçada de eh, fer un arrelament de la directiva Volkestein amb eh, eh, les expectatives que havia generat quan es va aplicar. Això és una realitat. Per tant, hem de situar la iniciativa de legislativa del govern de la Generalitat en aquest context. I no és casualitat que quan el govern aprova el seu pla pel període 2013-2016, doncs es criï en lletres grosses aquest objectiu per millorar la competitivitat del nostre sector públic, del sector públic català i també del sector públic local català. Això està escrit en aquest document del govern, aquest gran document dels 77 objectius i de les 30, eh, 355 mesures que va aprovar el Consell Executiu per a aquest període. M'ha agradat donar aquesta idea. Què necessitem? I m'ha agradat molt la, alguna de les eh, coses que s'han dit en la, a la taula anterior que també requereixen d'una nova manera de regular per part nostra en el sí de les nostres organitzacions locals. Quan els anglesos parlen de la better regulation, doncs nosaltres hem d'agafar aquesta necessitat de fer la millor regulació possible perquè sense una bona regulació per part de les nostres entitats locals, dels nostres governs, dels de, de, de nostres municipis, doncs no aconseguirem eh, els objectius de modificar aquesta cultura organitzacional per passar del control exant al control expost. És molt important. Abans es parlava, eh, la llei no dona pautes per eh, criteris sobre com fer les inspeccions. Bueno, però el, els estàndards de les beta regulations, segons en la normativa comunitària, o segons l'acervo comunitari, parla d'un principi de necessitat, mesura adoptada per una raó d'interès general, relació de causalitat. No podem regular qualsevol cosa de qualsevol manera, això ho hem d'acreditar. Principi de proporcionalitat, aquí estaria el criteri al que referia abans el, eh, eh, en, la, en la taula anterior. Utilització de l'instrument més adient per assolir l'objectiu. Eh? Eh, no existeixen mesures més restrictives i aquest principi de proporcionalitat ha de tenir en compte els riscos el risk management d'aquesta activitat i en funció d'això eh, eh, regular-lo principi de seguretat jurídica principi d'eficàcia principi de transparència principi d'accessibilitat i principi de simplicitat per què això és important? regular bé i intentar que els procediments doncs Eh, permetin eh, una autorització de l'activitat econòmica més eficaç i més eficient. Segura, evidentment. Segura, segura des del punt de vista jurídic, però més eficient. Doncs perquè els costos administratius representen una part important del PIB i nosaltres, sector públic, som diferencial de competitivitat. I si ten tenim menys costos per produir aquest PIB, doncs generarem més ocupació. Espanya, segons les dades del Banc eh, eh, Mundial, eh, doncs estem aproximadament en 1,46%, eh, estem, estem situats a la banda alta, un 4,6% de eh, despesa que es genera a causa de la tramitació administrativa. Nosaltres doblem el nombre de procediments per fer les autoritzacions dels que estan a la banda menys costosa. Bé, ja sé que, que en direu Finlàndia, el Reino Unido, que s'esmentava se, eh, abans, Suècia, etc. No estem tan a dalt com està Polònia o com està Hongria, per exemple, que estan en el 6, en el 5%, però nosaltres estem a la banda encara alta, el 4,6%. Hi ha molt de camí per recórrer, acabo. Hi ha molt de camí per recórrer, però jo cridaria l'atenció sobre això eh, tenim un compromís institucional i per això la Federació de Municipis de Catalunya doncs, eh, es queda en la part positiva. Eh, tenien diferència respecte de la regulació d'aquestes competències basculants i que podien sortir dels ajuntaments i també nosaltres defensem que els municipis com a poder reguladors tinguin eines per sancionar de manera efectiva i a aquesta llei li falta això, perquè eh, li falta això. Eh? però ens quedem amb aquest compromís, amb el compromís de la finestreta única. Hi ha dos preceptes molt importants a la llei que s'han de desenvolupar i aquí cridem i fem una, eh, una proposta d'acord perquè aquesta comissió que regula l'article, ara sí, si no regula 17. em sembla que és el 17, 17, el 17, aquesta comissió per a la facilitació de l'activitat econòmica faci la seva feina i ajudi els seus locals eh, quan parla en l'apartat D acordar els mecanismes que han de permetre l'adhesió dels seus locals a la finestreta única empresarial. Estem davant d'un repte molt important i és molt necessari perquè les nostres administracions locals estiguin a l'alçada d'això. No? Eh, bé, acabo aquí i després, si hi ha debat, doncs estic a la vostra disposició. Estupendo, moltes gràcies, Nacho. Bé, ara és el torn d'escoltar l'opinió amb visió empresarial. Cap i a la fi, i aquest dematí ho deia el secretari general d'Empresa i Ocupació, aquesta llei té un títol molt llarg, però el títol molt llarg acaba justament amb el nucli dur de la cosa, que és per l'impuls de l'activitat econòmica. És a dir, totes les accions que fem és per acabar impulsant l'activitat econòmica. Per tant, en aquest cas, qui realment pot notar de veritat si això ho hem encarrilat correctament, és el, el, el rol, diríem, que, que representa en aquest cas el Pere Casals i Pere Ramon, que és el, el president de la, de la Cambra de Manresa. Eh, uh, també és enginyer, industrial, si estem rodejats avui, Uh, a més a més, ell en el cas seu que és, uh, és director general d'una empresa diríem, des de l'any 95, que és una empresa que es dedica a dissenyar i implantar solucions per evitar contaminació atmosfèrica i tractament d'aigües i de residus i també fabrica ma maquinària per productes químics i corrosius. En aquest cas, i és una empresa amb, amb diguem, una capacitat d'internacionalització important, però a més a més també està vinculat a PIMEC, en aquest cas petita i mitjana empresa de Catalunya, des de l'any 98 i actualment n'és el vicepresident des de l'any 2003. Això també és interessant veure-ho perquè no només té el rol, diríem, sinó també no només de cambra, president de la cambra, sinó a més a més a nivell, diríem, d'associació eh, o d'organització empresarial. Eh, jo també ressaltaria que, bueno, d'estar al capdavant de la cambra des de les darreres eleccions, que van ser en aquest cas l'any 2006, i per tant ell no, no només per la seva visió d'empresari directament sinó també pel contacte que té amb tots els empresaris en l'àmbit comarcal, diríem en l'àmbit de, de, de la demarcació de Manresa ens podrà fer una mica aquesta valoració, diríem, de, de la llei. Bé, doncs, eh, gràcies a l'escola i gràcies també a Consol per haver-me convidat, tot i que si hagués hagut de fer cas Uh, els que m'han advertit on et fiques i on t'emboliques, tot això doncs no estaria aquí però jo penso que hi ha de ser, us ho explicaré al final sobretot el, el motiu principal però de tots modes a, a disposar perquè nosaltres des del primer moment uh, des de fa molts anys que, que demandem simplificació i des del primer moment que es va proposar aquesta nova llei doncs hi hem intentat participar abans d'aquesta tramit des del Parlament i durant la tramitació també o sigui que perquè ens sembla que uh, és el nostre deure no només pel que afecta els empresaris indirectament, sinó perquè al final també té una transcendència important amb l'evolució de l'activitat econòmica del país, que al final és que ens permet viure. Si no hi hagués activitat econòmica, tots els d'aquí no tindríem res a fer començant pels empresaris però després començant per tots els que han d'estar vetllant perquè els empresaris facin les coses bé i ningú ho ha dit però a mi em deien escolta, és que sempre tenim, tenen la percepció que l'empresari és el dolent i per tant t'estàs ficant a la boca del llop dic, no preocupis, no és això jo crec que això és una mentalitat molt antiga i aquest país eh, això ha canviat bé, el que sí us he de dir sempre tinc la, la sensació de que eh, no està ben equilibrat diguem, la càrrega que suposa per les empreses i per el que es vol protegir totes eh, tot el que és ferragós de les tramitacions amb, amb, el que es vol aconseguir no, jo, crec que, jo crec que això eh, és un pas endavant que el veurem molt positivament i que des del nostre punt de vista es queda curt perquè hem reguat activitats eh, sense risc o baix risc però hi ha activitats més industrials que també hi ha algunes parts de, de la llei que serien perfectament aplicables avui perquè seria molt lògic hi ha tota una part de, de regulació de com es fan els tràmits que eh, no té per què ser tan complicat també eh, amb els anexos unidors de la, de la llei de, no sé com dieu, econòmiques. Abans era la, la iaia, la, la paca, no sé quants noms donat, però és igual, al final eh, el nom no fa la cosa. Bé, eh, jo penso que també és d'agrair que tant el Parlament com el, el Govern en aquest cas també, doncs que ho hagin volgut tramitar per procediment d'urgència perquè si no ara haurien de tornar a començar de zero, segurament i després també agrair a priori la feina que les administracions locals haurà de fer, perquè aquí, esclar, us ve feina a canviar, a canviar una mica les vostres regulacions locals a cadascú bé, eh, jo crec que eh, el que passa que ja veurem a la praxis si això eh, realment aconsegueix el seu objectiu que simplificar i, i estimular la creació d'activitat econòmica. Perquè si mirem la situació actual no es descobreixo res. Si, si, si us dic que en els rànquings a eh, tot arreu sortim en mala posició en quant a complexitat administrativa i a més mh, que ara no fa quatre dies, doncs, eh, com a cambres vam presentar una última enquesta, que les anem fent periòdicament, sobre aquest, aquest punt, i no surt gaire bé la cosa. O sigui, aviam, les empreses, perquè en tingueu una idea, i hi passo molt ràpidament, doncs, eh, el que consideren en aquest moment Eh, més farragós és la tramitació de subvencions. En segon lloc, la, tots els procediments judicials, tot el que té a veure amb la justícia, no parlem només de grans procediments, sinó eh, de coses més menors. I després, en tercer lloc, hi ha ja la complexitat de eh, l'obtenció de tramitació de llicències i permisos. Els sectors que ho puntuen pitjor és la indústria, però no gaire lluny està el comerç i hostaleria. Per tant, en aquest aspecte, aquí hauríem de notar aviat una, una millora. Eh, les empreses com a tipologia d'empreses les que ho perceben eh, més complex són les empreses mitjanes o sigui, sembla ser que les grans doncs, tenen molts serveis que solucionen papeletes i els petits moltes vegades ignoren el que han de fer i no fan res que és cosa que sabeu vosaltres eh? en canvi el mitjà que és el que procura eh, estar al capdavant però no té mitjans propis eh, suficients doncs, eh, eh, malgrat l'ajut dels tècnics que també fan el seu paper doncs, eh, moltes vegades els costa què demanen els empresaris amb en aquesta enquesta? I és molt il·lustratiu. El que més demanen és menys normativa i de més qualitat. Una major coordinació entre les administracions per evitar duplicitats, reduir costos i taxes, que pel que he sentit avui això és una utopia d'aquelles que no aconseguiren mai, simplificar formularis, la tramitació electrònica universal, que aquí segurament hem fet un pas important, però, sobretot, primer simplificar i després digitalitzar. Això és, això és una precisió que penso que val la pena. Llavors, dintre del que proposa la llei i intentaré ser ràpid jo vull destacar diverses coses però em centraré per no prendre massa temps en dues. L'una de la finesteta única les fuers que en dieu la llei doncs jo crec que està molt bé penseu que en aquest moment ja hi ha finestretes úniques funcionant eh, amb les oges, que n'hi ha diverses a Catalunya. Llavors, no tingueu l'obsessió perquè cada ajuntament tingui la seva, no intentem evitar duplicar, multiplicar els serveis, tot i que al final, a la llarga, potser està bé, però jo crec que no és necessari. Eh, S'estan fent moltes tramitacions, eh, sobretot a nivell de Generalitat, però també algunes a nivell eh, local, que es fan a les oges i funciona bé. Per tant, jo us animo, i això m'estic tirant terra a sobre, eh, perquè eh, moltes cames en tenim d'oges, això no ens dona feina i la Generalitat no se les paga molt bé. Profito per, per, per llançar el missatge, eh? perquè no es cobreixin el sou d'una persona i n'hem de tenir dues. Però bé, bueno, això és eh, a base de tenir més feina i a base de, de complir els tràmits i crec que estem donant bons resultats, doncs també al final tindrem arguments per reclamar que ens ho paguin com, com cal. Eh? La segona cosa sobre la comissió de, de facilitació de l'activitat econòmica, crec que també és molt important, però també és molt important eh, la composició del Consell Assessor que tindrà perquè si només la formen i només escolta la, el punt de vista de l'administració, crec que no aconseguirem el total de l'objectiu. Hem de sentir les dues parts i, per tant, és molt, eh, penso que és clau posar-la en marxa aviat i, sobretot, ser molt curosos i, i equilibrats amb la composició d'aquesta comissió. De, de lo que és, perquè no poden estar dins la, a la comissió, però sí en el Consell Assessor doncs, que hi hagi eh, també la visió empresarial i del món tècnic, al final són els que s'han de barallar i han d'entendre el que està demanant l'administració, que de vegades tampoc queda prou clar quan poseu en marxa el portal únic i aquestes coses, doncs jo crec que això s'anirà simplificant, però tot això és feina eh, llarga i esperem que profitosa. Um, jo crec que la clau de tot plegat ve eh, que tot, de, de tot això se'n faci molta difusió. Us he de dir que avui encara eh, l'empresariat, fins i tot el més conscienciat, ignora, ha, han sentit de parlar, potser han llegit a la premsa que s'ha fet una llei de simplificació, però ignora amb què l'afecta. I això crec que eh, tenim molta feina a tots plegats. En aquest sentit, crec que eh, aquesta difusió a nivell empresarial s'hauria de fer a través dels col·legis professionals i de les cambres de comerç, que tant uns com altres som eh, entitats oficials de dret públic i que eh, estem per fer aquest tipus de serveis. I per què dic això? Doncs perquè al final aglutinem a, a uns col·lectius, per una banda, que és el col·lectiu de tècnics, i per l'altra banda és el col·lectiu empresarial, en, en sencer, que eh, crec que és la via més adequada. Per què? I aquí ve la, la meva tesi, el per què jo crec que havia d'estar aquí i, i molt convençut. Crec que d'això ens en sortirem si, tot ho, si posem a sobre la taula dues paraules eh, penso que són bàsiques. Transparència i confiança. Quan sento parlar de sancions i aquestes coses, entenc que hi ha d'haver un règim i s'han de parlar d'aquestes coses, però això de vegades, eh, almenys des del punt de vista empresarial, moltes vegades sembla l'objectiu. Jo entenc que no és l'objectiu, però aquesta desconfiança mútua crec que no anirem enlloc. I de la mateixa manera que som capaços d'estar preparant un projecte d'agència eh, tributària catalana que es basa en la confiança, de la mateixa manera que en aquesta època de crisi i que hi ha hagut eh, moltes problemàtiques empresarials, doncs eh, patronals i sindicats s'han posat d'acord per salvar empreses en comptes de barallar-se per acabar-les de destrossar, doncs jo crec que amb una cosa tan senzilla i, i d'allà recorregut com és el tema de les activitats eh, si sí, eh, expliquem bé les coses i ens entenem i parlem eh, entre empresaris i entre els tècnics municipals que al final sou eh, els que eh, ens ateneu el dia a dia i ens, doneu, ens podeu donar la solució de les coses jo crec que parlant tothom s'entén i l'empresari també eh, l'hem de convèncer nosaltres que el que s'ha de fer és anar amb, aquesta, amb aquest interès del bé comú, i que és més fàcil fer les coses i al final no és més car fer les coses bé que no pas fer-les malament. A part de que, evidentment, doncs, qui firma una declaració responsable o qui fa una comunicació prèvia, el que signa, que és l'empresari, s'està posant una responsabilitat de sobre. Per tant, doncs, aquí ens hem de fallar. No, no els esgotaré, o sigui que acabo i eh, ja parlarem al debat perquè president, jo el que vaig proposar és que fossin breus i tinguessin temps de debatre. Endavant. Moltes gràcies. És un luxe tenir ponents tan disciplinats, eh? La veritat. Uh, Bé, bueno, moltes gràcies, Pere. Aquesta visió del món empresarial ens, és, ens era molt i molt necessària i després continuarem amb les preguntes. Ara uh, voldríem donar el torn de paraula al Jordi Artiga. Uh, el Jordi és un gran col·laborador. Uh, abans parlàvem de pares i mares de criatures, però una mica li toca, no sé quin nivell de paternitat, però una mica també li toca, perquè ens ha ajudat moltíssim a poder fer realitat tot el que és el contingut d'aquesta llei. Va, diríem que és, un, és una criatura amb uns quants pares, va. Bé, dit això, us el presento, el Jordi també és enginyer, és enginyer tècnic químic de formació i, com he dit, avui és la, la, la visió, diríem, més majoritària. Actualment ell és tècnic, de tècnic municipal de l'Ajuntament de Castellbisbal, és un dels, dels pilots, diríem, per la Finestreta Única i, a més a més, ha estat cap d'activitat i responsable de l'oficina d'atenció a l'empresa. Per tant, té un coneixement molt directe i molt, diríem, de treball de camp de, de tot el que en aquesta llei s'ha volgut proposar però també treballa en l'activitat privada en temes de legalització d'activitats, és formador en temes d'activitat i protecció civil i jo voldria resaltar el rol una miqueta més important en el qual li voldríem donar o voldríem que ens acabés d'il·lustrar en, aquesta, en aquesta jornada, que és el rol, de, el rol més institucional des de la perspectiva que ell és el eh, secretari diríem, del, del Col·legi d'Enginyers de Barcelona. A més a més, també estan a la vicepresència de la Junta de la Plataforma de Tècnics Municipals de Catalunya i per tant, diríem, coneix molt bé tot el que hem estat parlant aquí, però sobretot ens ha ajudat a donar-li una mica de forma a tot el que hem acabat eh, posant en aquesta llei. I aquesta visió diríem, ens ha ajudat molt i li volíem agrair públicament, li hem dit moltes vegades, però ara encara més, i ara eh, si, quan vulguis, ja, Jordi. Moltes gràcies. Intentaré parlar més com a secretari que no com a tècnic municipal. La bicefàlia a vegades em destoca, em... eh? Aviam, primer de tot, eh, la llei l'entenem com a positiva i necessària, tant des dels col·legis com des dels tècnics. Eh, pensem una mica en la tipologia típica del tècnic privat. El tècnic privat és una persona que normalment treballa sola, eh, autònom, hm, poc valorat i treballant en amb un ambient hostil. I jo em refereixo a un ambient hostil és que rep les patacades de totes bandes, no? empresaris perquè o oh, em fas posar això, ara em fas posar l'altre, que això es costa molt, els tècnics municipals perquè els collem, i ara canvio també de rol, eh, bueno, una mica això, es treballa amb un hostil. Eh, la, la, llei ha provocat un canvi, un trasbassament de responsabilitats, no? eh, una reducció del règim de llicències, la homogenització de tots els procediments a, la, a tot el territori i eh, bueno, encaminar-se cap a l'administració. E Aquest traspàs de responsabilitat dels de lo que eren abans tècnics municipals, que eren els que tutelaven el tema de llicències, cap als titulars i dels titulars cap als tècnics privats, eh, seguint un estil una mica nord-europeu, no està del tot massa assimilat encara. La gent hi costa. La gent va més amb el caràcter llatí que hem parlat abans, de que li va més la garrotada i, i que, bueno, sempre busca una mica la picaresca. I això és tots plegats. No, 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 hi haurà ningú que tiri la primera pedra. Uh, també és molt important perquè aquesta llei recau, o sigui, fa recaure una responsabilitat que passa bastant de puntetes a la llei, però realment és molt, molt, molt real, que és la responsabilitat del polític. En el món local, el polític, el regidor, és el que té que eh, fer complir la llei. I parlàvem abans de les sancions, que si eren masses, eren massa poques, potser sí que una graduació hauria sigut més, més, més pràctica, però Sí que és cert que cal que els polítics tampoc no els molt tremoli massa la mà, perquè si no, i no dic amb les, no només amb els, amb els titulars de les empreses, sinó també amb els tècnics privats, eh? i amb els mateixos tècnics municipals, si sí cal. Volia fer una mica de, de, de llistat de, de queixes i greuges que m'han comentat els diferents tècnics de, de, del col·legi sobre eh, bueno, com veuen una mica no, no només la llei sinó el panorama general. No? Queixes. Eh, la normativa canvia masses vegades. Això és de cada dos per tres. Si canviem la normativa ens fa anar a tots, a tots de bòlit. Ja sé que és necessària i en aquest cas és positiva, però no treu a que la gent no s'acaba d'acostumar mai a la normativa que hi ha el, en el moment l'eliminació de documents la simplificació administrativa la veuen com una pèrdua d'ingressos en funció directa vull dir menys papers, farem fer menys coses cobrarem menys, menys menys beneficis normalment són gent que tenen molta informació i van una mica a curs de formació o sigui, tenen molta informació i, tenen, i van a curs de formació i aquest és un dels dels aspectes que els col·legis tenim que apretar més. Amb la formació eh els tècnics perquè, bueno, són els que realment possiblement les lleis més tècniques, el codi tècnic i el recier i eh, coses aquestes eh les tenen més per la mà, però quan toques en qüestions administratives realment eh la cosa va una mica limitada. Eh aquesta reducció de, de costos, de, de, de controls, perdó, eh, provoca que hi hagi un relaxament per tant de, per part de les empreses, per part de tothom, i això es facilita l'intrusisme professional. Aquesta és una de les, de les principals eh, dels principals raonaments que van en contra de, de, del tota la planificació de la, de la simplificació perquè veuen amenaçat el seu camp. El seu camp, eh, estem parlant de que amb, els, amb el cap dels enginyers industrials eh, era molt acotat el tema de les activitats i ara està molt obert. No? Eh, la baixa de requeriments eh, dona la sensació d això, que tenen menys valor, les seves, les seus treballs tenen menys valor, han estat menys valorats, també tenen menys ingressos, i això es caldria canviar-ho, i és difícil, és molt difícil de canviar. Eh, jo sempre recordo que aquell acudit de, de que arriba un mecànic a arreglar la màquina i quan passa la factura, després de 5 minuts d'estar a la fàbrica, passen 1.000 euros, i el, el, el responsable de l'empresa diu «Hòstia, 1.000 euros, potser no t'has passat una mica, Diu, no, Diu, són 10 euros per la feina, pel, pel temps que hi ha estat. Diu, 950, 990 són per saber quin cargol la tenia que patar. Doncs aquest valor del tècnic és el que normalment no es comprèn i no es, no es paga, senzillament. Eh? Els professionals eh, tenen un cert desprestigi. Eh, estan mal valorats, i són vistos més com una obligació per part de les empreses, com molts casos, de que són el peatge que tenen que pagar per treure la llicència o per donar-se d'alta o per legalitzar l'empresa. Eh, bueno, són, són temes que són molt difícils d'arreglar pels tècnics normalment eh, una tramitació llarga, feixuga, costosa, amb molts documents, era eh, sinònim de factura molt alta. Clar, ara eh, la cosa, eh, la cosa els, hi, els hi va en contra. I aquest és un sentiment doncs, que el tenen bastant, bastant exterioritzat i que els tenen molt preocupats. Eh... Per contra, la homogenització dels tràmits de tot el territori ha sigut la qüestió més ben valorada. Vull dir, el primer que et diuen eh, és hosti, sort que almenys ara segurament, segurament tots els punts d'incipis tindran la mateixa tramitació i eh, no caldrà que anem allà i anem preguntant i ara aquest de vol i aquest ajuntament què et demanarà si et demanarà una cosa el del costat et demanarà una altra no? Eh, en el cas de l'enginyeria industrial, eh, el que comentava abans, de que bueno, ja teníem una certa un cert marge de, de camp de maniobra eh, amb les activitats i aquest camp s'ha anat a Norris amb el terme, terme, amb el terme tècnic competent. Quan va entrar el tècnic competent se'n va anar tot a fer punyetes. Eh, per què? Perquè hi ha una competència molt, molt, molt forta d'altres tècnics, d'altres sectors, d'altres professionals. Eh, en alguns casos creiem que poc experimentats amb el que són les activitats, amb el que són les instal·lacions, el soroll, amb el tema d'olors, amb el tema de moltes coses. I, i bueno, això també... Eh, acaba d'ajudar amb lo de la pèrdua dels ingressos i són temes que, que l'administració no ha volgut mai posar-li el cascarell al gat amb el tema de, de tècnic competent. Qui ha sigut? No sé sigui, qui és el que s'atreveix a dir aquest, tè, aquest tècnic és competent o no és competent per aquesta activitat, per legalitzar aquestes feines, per tocar aquestes coses. Eh, serà un tema difícil perquè ja dic que la bola s'ha fet molt gran i la, el camp de la normativa amb el tècnic competent ja comença a ser bastant àmplia personalment, des del Col·legi d'Enginyers Tècnics de Barcelona, el que volem és tirar cap a una qüestió, una solució més europea i estem tirant endavant un sistema de certificació professional de qualitat per ENAC en el qual certifiquin que aquelles persones que es presenten i que treuen la certificació professional són vàlides per poder fer una feina com aquesta en aquest cas, legalització d'activitats. En base a una formació contínua, en base a una experiència, i base a uns coneixements, en un examen, amb un... Bueno, és el sistema europeu, que aquí encara no s'ha implantat massa, hi ha alguns col·legis que ja estan tirant cap aquí, però bueno, és el nostre, la nostra aposta personal, no? Uh, sí. <laughs> Aviam, eh, després de tot això, home, s'ha pues, eh, de ser positiu. punts de millora. Eh, com ho podem resoldre, això? Eh, la comunicació, la informació, el que deia abans eh, el meu company, de, de donar una, una informació als tècnics, als titulars, que sàpiguen exactament com fer-ho, eh, des d'una base molt pràctica. O sigui, no, no, no és qüestió d'anar explicant la, la llei article per article, sinó més aviat eh, bueno, amb unes qüestions molt més interpretatives, molt més divulgatives, molt més gràfiques, en el que eh, els tècnics pues, doncs, puguin, tant els tècnics municipals com els tècnics privats, eh, tots dos, eh, puguin eh, millorar molt més fàcilment tota la, la, la seva formació. Uh, campanyes per assegurar uh, que aquestes activitats realment uh, tenen un tècnic darrere, és important perquè eh, és important principalment pel, pel titular de l'activitat, la, que és el que descarrega la responsabilitat. El, el tindre un tècnic a darrere que li ha fet la feina i que s'ha responsabilitat de la part tècnica ha descarregat de responsabilitat el titular eh, i aquesta, això a vegades no acaben de veure, ho veu més com la carga de que té que vindre aquell que comprarà una pasta perquè em faci un paper que és el que realment necessito jo per tirar endavant. I aquesta visió, bueno, difícil. I una altra cosa ja, la última, eh, relacionant una mica el, els, dos, els dos vessants, no? la, la, la tècnic privat i la tècnic municipal. Eh, soc partidari de que les tramitacions electròniques són l'objectiu, són la la, la la el futur o present, digue li com vulguis, no? Però sí que això es no treu que tingui que haver una comunicació entre el tècnic municipal, el titular i el tècnic. I ha de ser una comunicació prèvia a començar. Eh, ho dic perquè aquesta aquesta relació assegura que el titular sabrà que pot fer el que té que fer endavant, amb una seguretat que al final no tindrà problemes. Eh, els tècnics municipals s'estalviaran una feina posterior d'expedients sancionadors, una relaxació en la qüestió d'inspeccions, i els tècnics privats perquè també eh, van sobre segur i s'estalviaran de tindre que fer eh, esmenes de correcció d'esmenes i tot tota la, la, els gastos que, que comporta tot això. Aquesta relació s'ha de fomentar i molts ajuntaments encara els hi costa. I jo sempre soc un partidari de, de potenciar-ho, hem fet moltes vegades amb el Ferran, amb l'Anna, hem anat a molts municipis eh, explicant tota la tota aquesta dinàmica moltes vegades a recollir amb l'oficina d'atenció a l'empresari o amb altres, altres noms d'oficines, però la qüestió és la mentalitat, la mentalitat de que els ajuntaments vegin els titulars de les empreses no com uns enemics, sinó al contrari, com unes persones necessàries i molt necessàries pel seu municipi, i eh, que els tècnics municipals no veuen els tècnics privats com aquells que hem dit abans de que mm, de dudosa fiabilitat, no? no és aquest el cas tampoc, i ens hem d'ajudar entre tots. I aquesta seria la principal conclusió que trauria, que si anem tots coordinats, eh, informats i, i bueno, sense, sense problemàtiques d'aquestes que hem dit abans, doncs pues, seria millor. Moltíssimes gràcies. Bé, en aquesta taula preteníem fer una certa valoració de la llei eh, des dels diferents rols i dels diferents aspectes. Jo crec que, i abans de, de donar-vos la paraula a vosaltres, que al cap i a la fi, tot i que estem molt cansats, segur, però igual encara us queda algun dubte o algun aclariment, eh, crec que ens ha de quedar clar, o almenys la, crec que la, la el missatge que ens han donat Eh, els membres d'aquesta taula és que aquesta llei, tot i que era una llei esperada, una llei necessària, perquè és una llei que es queda curta, eh, tant des de la perspectiva de les activitats, això és una mica el que defensava el representant dels empresaris, com des de la perspectiva, per exemple, d'una sanció, de, de tot un tema de sancionament efectiu, no? com deia el Nacho. També és veritat que aquesta llei requereix un canvi cultural, un canvi cultural que no només l'hem de tenir totes les administracions que tenim un paper molt important, sinó que a més a més ha de ser un canvi cultural en el món, en el món i en la, en la societat en general i sobretot en el món empresarial. A més a més, ens cal difusió d'aquesta llei. Els empresaris no se n'acaben d'assabentar i eh, no veuen ni poden copsar aquestes millores si no coneixen que hi ha hagut uns canvis com a mínim normatius. I a la vegada hem de saber formar, eh, no només informar, sinó formar en els tècnics que l'han d'aplicar perquè es puguin sentir fins i tot més recolzats. Eh, sembla necessària, evidentment, la funció de coordinació entre totes les administracions i hi ha unes certes esperances en aquesta comissió d'avaluació de la llei que encara s'ha de desenvolupar i, com us deia aquest dematí, eh, l'Anna Merino, això està en procés en aquest moment d'elaboració, però, per tant, aquesta comissió també ha de portar unes certes esperances perquè aquesta llei la puguem aplicar, la puguem evolucionar i la puguem implantar de forma satisfactòria. A veure, bàsicament és un resum molt resum de totes les intervencions, però crec que tampoc és moment d'allargar-nos amb tot el que, el que havíem d'explicar. Jo també tenia una colla de preguntes, però segur que les vostres, com deia el Xavier Bernadí, són més interessants, o sigui que us dono la paraula.